Dijous passat, al santuari de Gresolet, al municipi de Saldes, va celebrar el tradicional aplec de la Mare de Déu. Un any més, ramats de bestiar boví provinents de la Serra del Cadí van baixar cap al santuari seguint un costum secular, amb el qual es marcava el final de l'estiu i l'inici de la tardor a la muntanya. Pastors i ramaders van poder complir així amb la tradició i rebre la benedicció de la Mare de Déu. Alguns ramats van quedar-se pasturant al voltant del santuari tot el dia, per admiració i gaudi dels assistents a l'aplec, la majoria gent de Saldes, Gósol i pobles propers. A les 12 del migdia es va fer la missa cantada en honor a la Mare de Déu de Gresolet, pasta oficiada per mossèn Gaspar i cantada per la coral de Saldes. Desenes de persones van omplir la petita església, la qual lluïa un imponent aspecte gràcies a l'actuació dut a terme en dues fases. La primera, de consolidació i restauració de la teulada fa 2 anys, per evitar que s'acabés d'obrir del tot. Enguany ha estat una feina interior per endreçar i recuperar el bon aspecte d'aquest santuari. Moisès Massana és alcalde de Saldes. El tema de la teulada, es va fer una restauració molt important amb fons de la Diputació de Barcelona i de la parròquia, uns treballs de 272.000 euros, i el que s'ha fet aquest any, això es va fer fa 2 anys, el que s'ha fet aquest any ha sigut a l'interior de l'església, tant a la zona del cambril com a la zona de l'altar i de les capelles, doncs neteja, restauració de peces i coses que estaven molt malmeses, doncs tornar-les a deixar una miqueta netes. La tasca ha estat feta principalment per voluntaris i voluntàries del poble. A més de netejar, arreglar i repintar, també hi ha hagut una important tasca de recuperació del mobiliari i dels accessoris comuns. L'actuació s'ha finançat amb aportacions dels mateixos veïns i capmassats de Gresolet. Només les pintures murals, per la seva antiguitat, han quedat al marge d'aquesta actuació i seran restauradors professionals els encarregats de recuperar-les. Doncs s'ha pogut fer una tasca important a nivell de poble. Ha participat persones voluntàries, gent que ha fet treballs de paleteria, gent que ha fet treballs d'il·luminació, gent que ha fet treballs de neteja i de restauració, i al final és el que interessa, que el poble es mantingui viu, que la gent s'estimi el seu patrimoni i que entre tots intentem conservar-lo. Després d'ofici, els presents a l'aplec van gaudir d'un dinar de germanor, un àpat de carmanyola compartida al cobert dels abeuradors. Tothom va portar el dinar de casa i el van compartir enmig d'un gran i animat ambient. L'aplec de Gresolet va acabar ben entrada la tarda amb el ball a càrrec del duet del Pep i la Maria Josep. A la mitja part del ball es van fer alguns sortejos d'obsequis i regals i es va repartir coca i moscatell per acabar, com Déu mana, un recuperat aplec sense restriccions.